Aquest cap de setmana, les verdinegres visitaran per primer cop a la història la pista de Leganés, el pavellón Europa. Per part de la penya, l'equip dirigit per Jordi Vizcaíno ve amb un balanç de 2 victòries i 2 derrotes després d'haver perdut a l'Olímpic contra Recoletas Zamora i la situa a la 6a posició de la Lliga Femenina Challenge. Per l'equip de Leganés venen amb un balanç de 3-0 i la situa en 5a posició després d'haver guanyat a l'Alqueria a la Corda de Paterna. El Leganés és un equip que encaixa menys de 60 punts per partit i és un equip molt sòlid en defensa i en atac. Les baixes per a aquest partit són, per part de la penya, Marina Viñoa i Rebeca Cotano, i per part de Leganés no tenen baixes. El partit es disputarà aquest dissabte 21 d'octubre a les 7 de la tarda i es podrà veure en directe pel canal FEP.